Només demano viure. Només vull ser feliç. No demano tant, no? Només... No sé, vull llevar-me al matí i dir... Em sento de puta mare, tinc una vida que m'encanta, faig les coses que vull, tinc... No sé, em relaciono amb la gent que vull i tinc la feina que m'agrada i... No ho sé. Tinc una família que m'estima i normal, que és normal, esclar. Però no. No. Resulta que, pel motiu que sigui, m'ha tocat viure aquesta vida. I em sembla molt injust. Saps per què? Per què? És que aquesta és la pregunta, per què? Perquè, saps, hi ha gent que ho té tot. Hi ha gent que neix amb un pa sota el braç, o amb la flor al cul, digue-li com vulguis. O neix estrella, i altres naixem estrellats. Però saps què? És que n'estic farta. Estic farta d'aquesta puta vida de merda. Estic farta que tothom em digui el que he de fer. Estic farta de ser una puta desgraciada de merda, perquè això és el que em sento, és una desgraciada. I no, això ha de canviar, m'entens? Ha de canviar, No sé, he de fer alguna cosa, m'entens? He de fer... No sé, alguna cosa, hòstia puta. Positivitat, en diuen. Diuen que has de ser positiu. Que si ets positiu, doncs totes les coses bones t'arribaran a tu i que... Jo què sé... Desitja alguna cosa, desitja-ho amb tot el teu cor i se't aconseguirà. Doncs no. No, això no passa. Perquè saps, hi ha moltes coses que jo desitjo. Amb tot el meu cor i amb tota la meva ànima i amb tot allò. Hi ha moltes coses que vull, saps? I no em passen, no em passen. I n'estic farta. Així que... faré alguna cosa? Què faré? Saps aquella pel·lícula que es diu V de Vendetta? Doncs... admiro aquell tio, xaval. O sigui, el putegen fins a la mort. I què fa? Es venja. Perquè la venjança és un plat que se serveix fred. Més que fred, se serveix congelat. Quan el temps ha passat, quan la gent s'oblida que existeixes, ataques. Ataques i ningú t'espera. I l'hòstia és... és l'hòstia, és gran, és... Ningú s'ho espera, però allà estàs tu. I en surts victoriós. I saps què et dic? Que sí. Que si he de morir per venjar-me, ho faré. Perquè moriré feliç. Moriré havent aconseguit el que jo vull. I seré recordada. Sí, com un mite. Mira, m'és igual. Seré recordada. Perquè vaig tenir els sants ovaris, de fer el que em semblava bé. Sí.